ànim. Per un temps deixem el carrer, però, malgrat que siguem confinats a casa nostra, no us oblidem, germanes, germans, presos i exiliats. Us portem al nostre cor. Sou l'orgull del nostre poble. Sou la nostra força. Seguirem lluitant per la vostra llibertat, per un món millor, per una Catalunya lliure. Us volem a casa. Més enllà del desig compartit i esperat per tots, hi ha la terra i la gent. I el goig de no sentir-se mai sol en el camí on aprenem a estimar, Lluís Llach. Visca Catalunya! Em diuen justícia d'aquesta brutícia.